La vicepresidenta del govern, Joana Ortega, s'ha reunit aquest divendres a Granera amb els alcaldes del Moianès per manifestar la voluntat del govern de crear la comarca. Ortega, però, ha proposat als alcaldes celebrar una consulta popular per preguntar als veïns si volen la creació d'aquesta nova comarca, una proposta que els alcaldes no contemplen. Vam decidir els alcaldes, doncs, un cop parlat amb la vicepresidenta, és no valorar aquesta opció, sinó perquè no tenim una proposta concreta, sinó que el que reclamem i el que demanem és l'acabament d'aquest expedient per responsabilitat absoluta respecte als ciutadans que han fet aquesta petició. Per Ortega, amb una consulta popular, la creació de la nova comarca guanyaria legitimitat. Els alcaldes, però, consideren que el fet que s'hagi aprovat en els plens de tots els municipis ja la dota de suficient legitimitat. Els batlles li demanen que s'acceleri el procés de la creació de la comarca, ja que el Consorci del Moianès té data de caducitat, el desembre de 2014. Aquest ens és un dels que està amenaçat per la llei Rajoy de l'administració local. La llei preveu que desaparegui o que s'adscrigui a un ajuntament. I això els alcaldes no ho volen. Clar, si s'adscrís a un ajuntament, en el de Mollà o el que fos, qui tindria l'última paraula seria el ple d'aquell municipi, no els altres 9 alcaldes. Per tant, això és algo que es perd i, a més, els ajuntaments no poden prestar serveis a altres municipis ni cobrar-los quotes com fa el Consorci. Per tant, entenem, com que la situació és greu i tothom, govern, altres institucions, reconeixen el Consorci del Moianès com un ens que ha estat capaç de dinamitzar el territori, crear ocupació, donar respostes als seus ciutadans, el que cal és mantenir-ho i protegir-ho. L'única manera que tenen de protegir-ho és tirar endavant la comarca. Per això, per ells, només hi ha un pla, que es debati i s'aprovi al Parlament. El Moianès el formen 10 pobles del Bages, Osona i el Vallès Oriental. De la nostra comarca hi ha Sant Quirze Safaja, Castellterçol, Castellcir i Granera.